El meu nom és Néstor Bercher, jo soc personal investigador en formació de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local de la Universitat de València. És un institut d'investigació interdisciplinar que el que treballa són qüestions essencialment de desenvolupament local, el desenvolupament a escala comarcal o agrupacions de municipis o descenent una mica més al territori més pròxim al que és la població. Per tant, està conformat per diversos grups d'investigació de diferents àrees, però que ja siga des dels serveis socials, des de l'economia, des de la geografia o la sociologia, treballen sempre qüestions de desenvolupament a escala local. En particular, jo formo part d'UDERVAL, que és la unitat d'investigació sobre desenvolupament rural i avaluació de polítiques públiques. Nosaltres estudiem processos de desenvolupament en àrees rurals lligats a sistemes productius locals, innovació o més recentment com la qüestió de la despoblació i el despoblament. La meva formació bàsica és en economia, jo soc llicenciat en economia, després vaig fer un màster en desenvolupament local, el de seguir l'Institut, bàsicament perquè m'interessaven els processos econòmics, però es produïen a una escala més pròxima a la població, descenent al territori, perquè una vegada fas això i t'interesses per les qüestions locals, també et dones compte que tot el conjunt de tècniques que també em donava la llicenciatura en economia tenien unes mancances, sobretot en aspectes qualitatius, que treballes més en els actors i en els agents del territori. Jo crec que amb dues coses me les complementava el màster. A partir d'ahir m'interessa per la investigació, per conèixer diferents processos en diferents territoris i intentar construir una mica de coneixement al voltant de tot això, i és quan decidís aconseguir o aplicar per a un contracte, una ajuda per a fer una tesi doctoral. Per sort van obrir les portes des del grup d'UDERVAL i vaig aconseguir l'ajuda FPU, que és de formació de professorat universitari. És un contracte, una beca, que el dona peu a dos compromisos durant 4 anys. Per una banda, realitzar la tesi doctoral i per altra banda, formar-te en competències docents, que en la pràctica és formar part del professorat d'una assignatura, d'algunes assignatures. I bé, durant 4 anys he estat investigant, en el meu cas particular, processos d'innovació socials en el desenvolupament local d'àrees rurals. La innovació social ve a dir un poc que, habitualment, quan parlem d'innovació, sempre hi ha un paradigma predominant, que és la innovació tècnica, la innovació tecnològica, i sempre dins de processos econòmics. És cert que hi ha una part de la literatura en l'acadèmia que sí que ha parlat de la dimensió social, parlant de la confiança entre els actors, la importància de les institucions, fins i tot de la cultura, però sempre amb una visió empresarial o d'aconseguir un resultat productiu, o l'organització del treball, o innovacions en serveis, etc. Però nosaltres, la innovació social, el que fèiem era fer-li una mica la volta a la tortilla i pensar, si hi ha un procés d'innovació en les relacions socials entre els actors del territori, per què no estudiar-ho més enllà de processos econòmics? I, per tant, estem estudiant o analitzant innovacions en xarxes d'actors, en comportaments, en actituds, en les formes en què ens coordinem, els agents i els actors d'un territori, per a promoure el desenvolupament en un sentit ampli, és a dir, més enllà també de processos econòmics. Pot ser en qüestions ambientals, qüestions comunitàries, qüestions institucionals, etc. I això ho portem als territoris rurals. I té una rellevància especial en aquests territoris perquè els agents habituals de la innovació, com siguin universitats, centres tecnològics, grans empreses, habitualment són escassos. I per tant, la innovació social en aquestes àrees té un pes important de la societat civil, els processos comunitaris. I d'ahir que la innovació social sigui molt interessant per al desenvolupament local de les àrees rurals. A tall d'exemple, per exemple, tenim alguns casos on hem fet treball de camp a Eivissa, Formentera, a zones rurals de Sevilla i fins i tot a Escòcia. Per exemple, estem estudiant processos on un grup de veïns conformen una associació de veïns, que pot semblar una cosa molt usual, però a partir d'ahir, per exemple, gestionen un vedar de caça, generen ingressos per fomentar altres projectes socioculturals i ambientals, tenen una especial èmfasi en la protecció i gestió del territori, intenten protegir l'entorn forestal amb criteris ecològics, etc. I ahir intentem un poquet examinar tots aquests processos d'innovació en les actituds, en la manera en què es coordinen aquests actors que generen, com deia, un benefici col·lectiu. La investigació en ciències socials
no és, a diferència de la investigació bàsica en salut o telecomunicacions, no són grans revolucions, no?, que canvien el paradigma del que coneixem. No? Són, al final, investigacions una mica incrementals, on anem millorant o perfilant el coneixement sobre un problema en un territori, en altre, i anem fent comparacions i fent una mena de propostes de millora i de polítiques públiques. Tota persona que s'involucra en la investigació en ciències socials també hauria d'incorporar un cert compromís de transferència dels resultats d'aquesta investigació, no? Que no queden en un simple llibre o en un calaix, sinó que hi hagi un procés de transferència a la societat i, concretament, en l'àmbit del desenvolupament local, una transferència al territori i al grup d'actors en els quals estàs treballant o que participen, per exemple, d'aquesta iniciativa d'innovació o de desenvolupament local que estàs estudiant. No? I de fet, nosaltres tenim un treball pròxim amb ells, no? Perquè fem treball de camp, fem entrevistes, fem grups de discussió, i allò més important és poder fer una contribució directa, no? I de fet investigar qüestions que a la població i a la societat es resulten importants i de rellevància. Jo crec que això és una premissa fonamental de la investigació en ciències socials i en particular en desenvolupament local.